valencianes i valencianes. Ha arribat el moment. Després d'un any i tres mesos d'esforç en comú, per fi tornem a respirar sense filtres. Després de 469 dies de paciència responsable, la mascareta deixa de ser obligatòria a l'aire lliure. Este gest, llevar-nos la mascareta, simbolitza un gran avanç, una xicoteta victòria. La vostra actitud ha convertit la comunitat valenciana en un territori segur, el més segur d'Espanya i una referència europea. Ara toca fer un altre gest. No tirar-la ni oblidar-la. Perquè encara no ho podem fer. La vacunació avança ràpidament, però el virus continua fora i hem de ser prudents, molt prudents davant el repunt de casos detectats, sobretot en persones joves. Ara toca guardar la mascareta a la butxaca i utilitzar-la en interiors, sempre, i quan no puguem garantir la distància. És molt senzill. Si dubtes, mascareta. Si no hi ha ventilació, mascareta. Si et sents vulnerable, mascareta. Hem arribat a l'estiu en una posició d'esperança. Estem a l'ofensiva front a la pandèmia. Cada dia que passa, estem millor. Ara ve l'estiu, un temps d'alegria responsable que tots necessitem per a la recuperació emocional. Així que disfruteu. Mascareta posada o la butxaca. I que corre a l'aire. Moltes gràcies.